Bé, avui canviem una mica els papers. Tradicionalment en aquests videopodcasts soc jo que faig les preguntes o les primeres reflexions. Avui canviem una mica el format perquè ens trobem que després d'alguns d'aquests videopodcasts hi ha persones diferents que destinen una part del seu temps a donar-nos idees, a fer reflexions o a enviar-nos simplement comentaris. I en atenció a aquestes persones el que volem és que ara hi hagi algú que em pregunti a mi sobre coses que surten en aquests videopodcasts. I avui tenim en Antoni Aire, amb el qual ens coneixem des de fa més de 20 anys. Exacte, sí. Antoni Aire, que és periodista, articulista també, en diferents mitjans de comunicació, i a més professor de comunicació política a la Universitat Pompeu Fabra, a la UPF. I a més, president, que em fa molta il·lusió que m'hàgiu convidat, podria dir-te allò de contigo empezó todo, una mica, en aquest sentit. També això? Sí, això sí, perquè jo recordo que acabava la carrera de periodisme i em van oferir la possibilitat de fer una tesi doctoral, cosa que no m'havia plantejat mai, i la vaig fer sobre la construcció mediàtica o un lideratge polític, que era el procés en què el llavors conseller en cap, Artur Mas, estava seguint per esdevenir algun dia president. I recordo que, com tu bé dius, fa molts anys això, amb 22 anys, ni més ni menys que 22 anys, recordo que en aquell moment era molt novedós i que segurament lligarà també amb el que parlarem avui a partir dels comentaris a propòsit dels lideratges, no? És a dir, com amb el temps ja hem entès tots que un lideratge polític ha de passar per una part de lideratge mediàtic també i de relació amb els mitjans. I llavors no era tan comprès. Si aleshores va començar també això, comencem ja, encetem ja la conversa. Molt bé, president, doncs encantadíssim. Si et sembla, tirarem de comentaris que ha fet, Déu-n'hi-do la gent que comenta tots els podcasts. Començarem per la Carmen Farnos, que ens diu el següent. Ella diu, va publicar un comentari, després d'haver vist la conversa que vau tenir amb el president Pujol, i deia que hi ha presidents en minúscula i presidents en majúscula. Clar, ho trobo molt interessant precisament per això que dèiem, a tu et va tocar, diguéssim, succeir, prendre el relleu d'un lideratge d'aquells que deien, no?, gegants, i avui en dia segurament d'aquests també n'hi ha. Jo et volia demanar què entens per un lideratge en majúscula, un lideratge en minúscula, què entenies llavors, què entenem ara? A veure, per mi aleshores un lideratge en majúscules era el lideratge de la persona a la qual jo havia de succeir, havia d'agafar el relleu, que era el president Pujol. Clar, el president Pujol el veiem d'una manera, han passat molts anys, però en aquell moment ell encara era president i feia gairebé 23 anys que ho era, i ocupava tot l'espai en el nostre país. Uns a favor i els altres en contra, però no era indiferent respecte de ningú i ho era gairebé tot. Jo havia de succeir aquell personatge. I era el primer que ho havia de fer, perquè en 20 i escaig d'anys no havia passat. I jo no era el més evident per fer aquell relleu, perquè hi havia altra gent a dintre del partit, a dintre de Convergència i de Convergència i Unió, que segurament tenien aspiracions i que tenien més notorietat que jo mateix, etc. Per tant, aquest era un. I l'altre gran lideratge que jo tenia, que aquest va ser el meu adversari, era Pasqual Maragall. Un altre gran lideratge. L'alcalde olímpic, el que havia aconseguit els Jocs Olímpics, el que els havia liderat, havien sortit bé els millors Jocs Olímpics de la història, es va dir, i aquest jo el tenia davant. Tenia un personatge a dalt, Jordi Pujol, amb gran carisma, i un personatge a davant, Pasqual Maragall. Per mi els lideratges en majúscules eren això, no? En minúscules, doncs no hi posaré noms, però és evident que hi ha gent que deixa una petjada fonda, i hi ha gent que passen, probablement dignament, no dic que no, però que la seva petjada, que també hi és, no és tan profunda. I segurament això té a veure amb els temps que vivim. Tu comentaves un factor que no és qualsevol cosa, són els 23 anys. Quin lideratge dura avui en dia 23 anys? O què dura avui en dia més que el que durava llavors? És a dir, tot és més passatger, sembla, ens cansem abans de tot plegat, i també dels líders polítics, en certa manera. Clar, tu parlaves d'un lideratge com el del president Pujol, i aquí hi ha un altre comentari sobre el president Pujol, concret, en aquest cas. El comentari del Lluís Gómez, que deia que ja va ser hora de reivindicar el president Pujol, ell diu, en majúscula, per cert, i donar-li el lloc que li pertoca. Jo no sé, president, si estàs d'acord
amb aquesta afirmació. Has parlat també, comentaves abans, no?, del que va ser el president Pujol i del que és avui en dia. Pel camí hi ha hagut uns moments molt complicats que han redimensionat la figura, però també sembla que ara, en certa manera, s'estigui intentant també recuperar la memòria del que va ser el president Pujol. No sé com ho veus tu, si estàs d'acord amb que s'hagi de fer la reivindicació d'aquesta figura del president Pujol. Jo crec que ja s'està fent. Crec que en aquests últims 2 o 3 anys això ja resulta bastant evident. És cert que a partir del moment en què ell explica el que explica, que se circumscriu, com es va dir al començament, a un tema familiar, però finalment té un impacte molt gran, que passa per sobre de la família, impacta en el nostre partit, en aquell moment Convergència, impacta sobretot el catalanisme, impacta sobre Catalunya, impacta sobre el procés, desperta la voluntat de l'Estat, aquella figura del president Pujol, doncs, per intentar-lo destruir, Operació Catalunya, no només ell, també hi ha altra gent ficada pel mig, que ens intenten doncs, treure del mig del camí, etc. No? Per tant, jo crec que ja s'està fent aquesta rehabilitació i crec que és oportuna. Jo crec que és oportuna perquè, a veure, tothom té llums i ombres, tothom en té. Probablement, doncs, l'ombra que va projectar ell mateix sobre si mateix, la del president Pujol, doncs, és més gran que alguna que pugui ser d'altres, però també és veritat que les llums que ell ofereix també són més grans. I jo crec que pesen molt més les llums que les ombres, en aquest cas. I ja és hora que això es pugui reivindicar amb una certa normalitat, i això, efectivament, està passant. I jo crec que això no és només bo per ell, o pel que ell ha representat a nivell de sigles polítiques, sinó que és bo pel conjunt del país, perquè el que no es pot negar és que el president Pujol probablement va ser, no només per la llargada, sinó per la intensitat, el polític catalanista de tot el segle XX que va poder fer més pel país, que va poder fer més per Catalunya. No? Això no pot quedar indiferent, això no pot quedar esborrat. Això que dius, a més, ho reivindica un element, que és que un dels gestos que més s'han reconegut en els últims temps, precisament de rehabilitació, va ser el gest que va tenir el president de la Generalitat, Salvador Illa, de rebre'l, no?, al Palau de la Generalitat, i no és una persona del seu color polític, i li reconeixia la institucionalitat, no? Sí, sí, com a expresident. Fixa't, aquí hi ha una cosa curiosa, que és que el millor homenatge que se li pot fer al president Pujol és que hi ha diversos altres líders polítics de diferents formacions polítiques que intenten d'alguna manera captar una part d'aquest món, una part d'aquest llegat, sobretot del món, diguem-ne, convergent. Això ho va intentar el president Aragonès, sent president, no se'n va sortir del tot, perquè efectivament va perdre bastants diputats, però ho va intentar. Ho està intentant el president Illa, jo no sé si se'n sortirà, en aquest cas ja es veurà, però ho està intentant d'alguna manera també, perquè, esclar, la família convergent, el món convergent, el públic convergent era molt gran en aquest país, per això guanyàvem sempre les eleccions. I això és una mica un tresor que tothom intenta agafar-ne una part. Però també hi ha una altra formació política que jo sempre dic que és la que està millor preparada per fer-se amb aquest llegat, que és Junts, perquè allà és on hi ha la majoria dels que estaven a Convergència, avui dia són a Junts, a nivell territorial, a nivell sectorial, a nivell de dirigents, etc. Per tant, per poc hàbil que sigui, qui hauria de recuperar aquest espai de manera plena i sencera hauria de ser Junts. Està molt bé, perquè a més estem parlant amb un expresident de la Generalitat que ha citat a un expresident com Jordi Pujol, a un altre com Pere Aragonès i a un de vigent que és Salvador Illa. A propòsit d'això, jo no sé si et puc demanar què creus que necessita un president de la Generalitat en l'actualitat en clau de lideratge, perquè tens una perspectiva molt interessant, que és aquesta d'haver estat la persona, diguéssim, que va prendre el relleu d'un president durant 23 anys, va seguir un procés dificultós per arribar a la presidència de la Generalitat i van tocar-te uns temps molt complicats per gestionar, i després han vingut d'altres. Per tant, una perspectiva del que va ser, del que vas viure, del que és. Què ha de tenir en termes, ara que parlem de lideratge, avui en dia un president de la Generalitat, que potser no és el mateix que havia de tenir fa 10, 20, 30 anys? Sí. Jo t'explicaré més aviat el que jo entenc que són les condicions bàsiques del lideratge en general i del lideratge polític en particular. I això es pot aplicar a un president de la Generalitat. No sé si el que explicaré val per fa 20 anys o val per ara.
però per mi és bastant atemporal. És a dir, jo crec que serveix més o menys sempre, perquè tampoc això ha canviat tant. El que canvien són les condicions ambientals, diguem-ho així. Fa 20 anys les xarxes eren el que eren. No existien. No existien, i ara doncs gairebé tot passa per les xarxes. Fa 20 anys, quan tu estudiaves periodisme, doncs els mitjans de comunicació clàssics, tradicionals, convencionals, eren els que transmetien l'opinió, i ara això doncs està com a mínim en qüestió. Els podcasts no existien, ni els influencers. Els podcasts no existien. Això que estem fent avui tu i jo, doncs simplement no existia. No? Bé, aleshores, per a mi, quines són les condicions bàsiques del lideratge? Són 3 o 4, no gaires. La primera, saber escoltar. Saber escoltar vol dir tenir una voluntat d'aprendre i tenir la humilitat d'escoltar atentament, perquè hi ha gent que sembla que escolta, però només ho fan veure. No és escolta activa. Això no és escolta activa, no és la bona escolta. 1. 2. Saber-se envoltar de gent de vàlua, de qualitat, potent, lleial, efectivament, però no necessàriament obedient. No s'ha de confondre la lleialtat amb l'obediència. Amb ser macell. La lleialtat és bona. L'obediència cega, el sí a tot, per complaure el de dalt, això és dolent, això no serveix per res. 3. Una vegada ja tens la gent al teu voltant i has escoltat atentament, amb humilitat, decidir. Has de tenir el coratge de decidir. 4. Saber comunicar aquestes decisions. I 5. Assumir les conseqüències de les decisions que prens. Està molt bé, això. Per a mi, aquests 5 temes són les claus del lideratge. Jo crec que això servia per abans i crec que serveix per ara. Exacte, serveix com a patró, però evidentment la manera d'aterrar-ho és diferent, perquè el comunicar, avui en dia, és diferent al comunicar d'aquests fa 20 anys. Jo recordo la meva àvia que sempre em deia, i ella es queixava molt quan veia la política, i deia, ja no hi ha líders com els d'antes. I jo li deia, iaia, però és que la societat tampoc és com la d'antes, no? És a dir, ni els esclavatges que tenen els lideratges. L'observació. François Mitterrand, un personatge mític, que li deien l'Esfinx, fins i tot, i del qui vam descobrir que tenia una filla de 18 anys que es deia Mazarin al seu enterrament. Això avui en dia sembla impensable, no? Per tant, el líder el recobria també una protecció, una certa invisibilitat, que avui no, avui estan hiperexposats. Aquí hem tingut un altre exemple, en l'estat espanyol, l'emèrit. És cert. Durant anys i panys va fer tot el que va fer. Opacat. I hi havia una omertà total. Ningú deia res, ningú publicava res, vaja. I després doncs es va destapar absolutament tot, no? Per cert, parlant de Mitterrand, i això em porta en el món francès, i recordo un personatge francès que sobre assumir les conseqüències de les decisions que prens va deixar escrit el següent. Va dir, tota persona que pren decisions, tota persona que fa alguna cosa, los catalanes hacen cosas, deia. Tothom que fa alguna cosa, també en el món de la política, té en contra d'ell, del que decideix, totes aquelles persones que voldrien fer el mateix. Per tant, els envejosos. Molt bé. Totes aquelles altres persones que voldrien fer exactament el contrari. Per tant, els adversaris. I sobretot, i subratlla sobretot, el gran exèrcit de gent sempre molt sàvia que no fan mai res. Exacte. Aquests també estan en contra, perquè aquests només critiquen. I per tant, el que pren les decisions, que és el líder, que moltes vegades les ha de prendre sol, al final, escoltant a molta gent, aquesta persona ha d'entendre que tindrà crítiques de tot tipus, dels envejosos, dels adversaris, dels que són molt savis, dels que no fan mai res, etc. Però ho ha de fer, perquè si no, no és un líder. I tot més exposat cada vegada més i amb un ritme molt més atropellat, com la vida que vivim. A mi m'ha fet pensar en això un comentari de la Roser Castellví, que parlant precisament, ara ho dèiem, del president Pujol, ell deia, tot el meu respecte, tot, però és passat. Això em lliga, perquè hem parlat ja del president Pujol, però em lliga amb els ritmes, el passat, present, futur. Cada vegada tot queda com més encavalcat, no? Jo et voldria demanar, a propòsit del ritme de la política, no? És a dir, ha canviat tot molt, està molt més accelerat. I això també fa que els lideratges potser es cremin més, es cremin abans, i que també els exigim coses molt immediates, no? És a dir, jo recordo quan s'ha criticat molt, per exemple, al seu dia la teva gestió sobre les retallades. Potser no tenim la perspectiva de la Generalitat que ens vas trobar al moment polític, social, econòmic, financer, mundial que vivíem, i que s'havien de fer una sèrie de coses, segurament per salvar la institució, però que no ho veuríem al moment. Però
tant se val, perquè vivim un moment que ara ho volem, ara... Això canvia molt també la percepció dels lideratges. Però fixa't, veus, aquest exemple que has posat, jo crec que aquest és un exemple de lideratge. Ho dic amb tota la modèstia necessària. Però per què ho és? Perquè el lideratge també és prendre decisions difícils que tu saps que no comportaran l'aplaudiment de la gent, però que tu estàs íntimament convençut que són estrictament imprescindibles per sortir d'un pou. Exacte. I en aquell moment, no només Catalunya, sinó molts països d'Europa estaven en el pou. I qui ens havia de treure del pou, qui ens havia de donar les eines, que eren els alemanys, els holandesos, que eren els que manaven de debò, ens deien que s'havia de seguir una recepta. I tu no podies discutir, perquè l'única cosa que podies fer era agafar-te la corda per intentar pujar i sortir del pou com fos, no? I fer-ho el millor possible. No? I tu deies, amb aquelles decisions es va intentar salvar la Generalitat. Es va intentar salvar una cosa fins i tot més important que la Generalitat. Què era? Que eren les polítiques públiques bàsiques. Les polítiques públiques bàsiques vol dir la sanitat, vol dir l'educació, vol dir els serveis socials, vol dir l'atenció a les persones vulnerables, vol dir els que treballen en centres de treball especials, que són persones amb discapacitats, vol dir el transport públic, vol dir tot això, vol dir la seguretat. Es va intentar salvar això, i a vegades per salvar una planta l'has de podar, si no tens més remei. I aleshores la salves, no? Bé, tot això evidentment va tenir la seva controvèrsia molt gran, però al capdavall no es va fer res més que allò que havia de fer tothom, feien els francesos, els portuguesos, els espanyols, els valencians, tots feien el mateix, els italians, els grecs, governats per la superesquerra, tothom feia el mateix, perquè era la política imposada, però es podia fer amb coratge i amb lideratge o amagant el cap sota l'ala i fent veure que no ho feies tu. I aquest, doncs, no és l'estil, per mi, del lideratge. Bé, han sigut temps de molta pressió ambiental, i no només ambiental, sinó han sigut temps molt durs, no? És a dir, per molta gent que s'ha dedicat a la política des de l'àmbit independentista i en aquest espai polític que va ser identificat clarament com el problema, segurament en molts moments. Allò va provocar, entre altres coses, aquells moments tan complicats, allò del teu famós pas al costat. No? I allà va emergir una figura com Carles Puigdemont, que és el president que et va rellevar. Encomany Amigó diu: sou grans, no deixeu sol a Puigdemont. El camí és llarg, però no és inassumible. I te l'ajunto amb un altre comentari de l'Artur Bargay, que es refereix a un altre president, en aquest cas el president actual, i diu: al nou president li falta legitimitat. Tan minoritari com Aragonès, l'últim any, ha assumit tots els poders sense ni provar de fer una coalició amb la voluntat descarada de desfer tot el que s'ha fet fins ara. Aquesta falta de legitimitat, tard o d'hora, el farà caure. En un cas es refereixen al president Puigdemont, a l'altre és bastant evident que es refereix al president Illa. Jo et voldria demanar sobre aquests dos lideratges, no? De president a president. No sé com valores la trajectòria. Estem parlant avui molt del lideratge i trobo que és interessant aquesta reflexió d'algú que l'ha exercida, no? El lideratge de Carles Puigdemont, en quin estadi es troba, i el lideratge del president Illa, amb el que hem començat a veure en quant a acció de govern. Sí. A veure, el lideratge del president Puigdemont se circumscriu molt en el seu moment en el que és el referèndum de l'1 d'octubre, que certament ja s'havia fet al novembre de l'any 14, però que es fa doncs, amb unes circumstàncies noves, que és l'actuació de l'Estat. L'actuació de l'Estat, en lloc d'actuar igual que el novembre del 14, doncs actuen amb una enorme violència. I el que ja havia començat abans, que era tot el procés penal, que ja comença també amb nosaltres, doncs s'accelera i s'intensifica molt fins al punt que acaben ficant gent fins i tot a la presó per 12 i 13 anys. Tot això és aquell any i mig llarg en què el president Puigdemont està allà. A partir d'allà comença una altra etapa completament diferent, que és la del seu exili, i aquí jo diria que la seva principal contribució, jo diria que són dues, en aquesta segona etapa. La primera, el fet de l'exili ajuda a guanyar tota una sèrie de batalles judicials contra l'estat espanyol, això és molt important, i dos, segueix havent-hi un referent d'algú que no vira 180 graus la seva política i no abandona el projecte independentista que amb tanta empenta i afany i energies i esforços s'havia intentat seguir. Per mi,
l'esquema és aquest. És evident que en la mesura que el president Puigdemont encara està en actiu, doncs està a la primera línia, vull dir, doncs ara veurem en aquest moment de gran influència sobre la política espanyola quin serà el balanç final de tot això. Això ara és aviat encara per dir-ho, perquè ja veieu que en aquests darrers mesos hi ha hagut un munt d'estires i arronses, etc. No? I sobre el president Illa, doncs jo crec que estem encara en la fase, diguem-ne, declarativa del que és la presidència de Salvador Illa. Declarativa vull dir que està prenent posicions, està dient coses que vol fer, està intentant transmetre, això sí, molta tranquil·litat, molta serenitat, intentant passar pàgina de tots aquests darrers anys, etc. I això és evident que el país en part ho ha fet, però no perquè hi hagi Salvador Illa de president, jo crec que és al revés. Precisament perquè el país ha fet un tomb, després de tants anys de fatiga, de cansament i d'esforços, doncs això propicia que el president Illa pugui arribar a ser president de la Generalitat. Però això és una incògnita, ja es veurà, és molt aviat encara per fer un judici sobre quin balanç se'n podrà fer. Ell es trobarà amb una sèrie de reptes. Per anar acabant amb els comentaris, jo et fusionaré un parell que parlen d'una qüestió que socialment és una qüestió importantíssima, no només a Catalunya, sinó a Europa i més enllà. En Joaquim diu que l'economia necessita una contractació en origen, unes bones escoles en formació professional, pels joves que arribin i habitatge social on visquin, etc. És a dir, està parlant de persones immigrants, com per exemple Arca Marem, que diu: trist que en temps de bombes, drons, tecnologia de matar puntera, connexions populars mundials i que tinguin que morir al mar en mesos de voltar penúries per ser un debat polític de guanyar per manar pel món. Ens venen a parlar tots dos de la immigració. A punts finals, segurament, perquè el temps és limitat el que tenim per aquesta conversa, però parlaves de lideratge i parlaves de decidir-se, d'actuar amb decisió, de certs debats, afrontar-los. El de la immigració és un dels debats claus. Com s'aborda això? Amb un lideratge nítid, que no sigui populista, que no s'hi aproximi d'una manera blanc o negre, a favor, en contra, apuntant només les bondats que pot tenir, apuntant només els problemes que pot comportar. No sé si identifiques algú que des del punt de vista del lideratge ho estigui abordant bé, o en tot cas com ho hauria de fer. Jo crec que aquest tema el que més l'està tractant a fons, amb voluntat de sortir-ne bé, de tenir un bon discurs i una bona política, és Junts en aquest moment. Perquè és cert que la Sílvia Orriols i Aliança Catalana en parla molt, però em recorda aquell tipus de discursos que connecten amb determinada gent, és cert, perquè toquen una problemàtica real que altres han intentat defugir algunes vegades, però mai hi ha cap solució de res. És a dir, molt bla bla bla, que toca la fibra, però més enllà del bla bla bla, a l'hora de la veritat, res de res, perquè m'agafo amb l'exemple de la Giorgia Meloni a Itàlia. La Giorgia Meloni ja és primera ministra d'Itàlia, està dalt de tot. La pregunta és, ha resolt el tema de l'arribada irregular d'immigrants a Itàlia? I la resposta és rotundament no. Per tant, si d'aquestes tendències més populistes, la que ja està dalt de tot i té el comandament i té les eines, no ho resol, com ho resoldran d'altres que no tenen les eines i que és el mateix, és tot bla bla bla, però en el fons hi ha poca substància. Aleshores, per mi, aquest és un tema fonamental. Per què? Perquè hem d'anar a les arrels de la veritat i de la realitat del país. Primer, nosaltres tenim un gran problema de demografia. Correcte. Nosaltres no sols, tota Europa el té. Sí. Som cada vegada menys per nosaltres mateixos i cada vegada més envellits. Aquesta és una realitat i això no es canvia en 10 anys. Les polítiques demogràfiques necessiten dècades. Ni ve de fa 10 anys, perdona, president. Ni ve de fa 10 anys. Citaves al president Pujol, això fa 20 o 30 anys que ja ho deia i en el seu dia es feia molta broma sobre això. Exacte, això és així. Segon, nosaltres som un país d'immigració, perquè sempre n'hem tingut, sempre. Tercer, necessitem, com el pa que mengem, preservar i projectar i reforçar la nostra identitat, la nostra cultura i la nostra llengua. No pel fet de tenir immigració hem de deixar de ser catalans. Això també ha de quedar molt clar. Quart, com que necessitarem gent, en necessitem i la necessitarem, millor que siguem actius anant-la a buscar. Per tant, intentem tenir eines a les nostres mans que ens permetin
anar a trobar gent que vol venir i que nosaltres podem necessitar. I cinquè, per tant, què vull dir amb això? Quart, vull dir un control més estricte en l'arribada. Això no pot ser el campi qui pugui, com ha passat en alguns moments. Per això es reivindica, entre altres coses, que Catalunya pugui tenir-hi alguna cosa a dir des d'un punt de vista però no per tenir només les eines, sinó per utilitzar-les en un sentit proactiu de dir, escolta'm, necessitem gent. Ara, no necessitem, primer, no pot venir tothom, i segon, necessitem gent però per treballar en determinades coses. I cinquè, i això també és important, s'ha de tenir una visió humanista. Per tant, estem parlant de persones. Quan aquestes persones que hem d'intentar anar a trobar i portar cap al país ja siguin aquí, doncs ha de ser persones que siguin, primer, tractades com a persones i, segon, amb els mateixos mecanismes de drets i deures que són tractats els propis coetanis del país, no? Per mi la política d'immigració es podria resumir d'aquesta manera. Una resposta que no ha sigut dicotòmica, però és clar que la reclama segurament al davant de la immigració, i no sé si s'està fent molt, i el president apunta que l'està fent junts. No sé si em permet, president, em permets acabar amb una juganeria, perquè com que anem amb molt poc temps et fusionaré dos comentaris més. Un els en fa en Pep, que diu Catalunya no té remei dins Espanya, i te l'ajunto amb un altre d'en Marc, que ve a dir, una vegada més, l'imploro a que es presenti a les eleccions vinents a Catalunya. Pregunta, què li contestaria així, ras i curt, a un i l'altre, al president Mas? Si Catalunya té remei i que davant d'algú que li diu que l'implora que es presenti a les eleccions vinents a Catalunya, s'ho faria? Doncs és més fàcil contestar la primera que la segona. A veure, la primera, a Catalunya té remei dintre d'Espanya. La sensació, després de molts i molts i molts anys i molts intents, etc., és que si per remei entenem una integració de Catalunya a Espanya, on a Catalunya se li permeti ser el que és i el que vol ser, si per això entenem això, per remei entenem això, jo crec que no. Jo crec que no se'ns permetrà mai ser el que som i el que volem ser. Per tant, en aquest sentit, crec que no. Una altra cosa diferent és que si no podem emancipar-nos, que aquests últims anys ho hem intentat i no s'ha aconseguit, també és cert que aleshores, tingui o no tingui remei, nosaltres hem d'aprofitar cada circumstància que es doni, i ara se'n donen moltes, per treure el màxim profit possible de cara als 8 milions de ciutadans de Catalunya. Allò del mentrestant. Bé, el mentrestant... Mentre no arriba la independència o arriba? A mi això del mentrestant no m'acaba d'agradar, perquè jo no sé si la independència arribarà o no. Crec que algun dia sí. Per tant, no la descarta, tampoc. Però jo no ho descarto. I crec que en algun moment es tornarà a veure com una via necessària. Altra cosa és què volem dir per independència, perquè jo sempre defenso que això ha de ser en un marc europeu d'interdependències. No hi ha independències pures, tal com va el món, no? I menys dintre del marc europeu. Per tant, doncs, jo crec que no té remei, entès com ho he descrit, però això no treu que seguim sent on som i en aquestes condicions, doncs, ara que tenim un avantatge fort a la política espanyola, n'hem de treure el màxim profit. I contestant en Marc, això no agafarà el president Mas tornant. I contestant en Marc, això, que aquesta és la més difícil, perquè, esclar, és més difícil perquè la resposta és no. Per tant, és molt directe. És difícil perquè segurament en Marc ho expresso d'una manera que és el que desitjaria. Però, a veure, els nos, l'experiència de la meva vida és que tant els sís com els nos mai són 100% definitius, perquè les coses a la vida canvien. Qui li havia de dir a en Xavier Trias que un dia li demanarien de ser candidat a l'alcaldia de Barcelona i que ell diria que sí? Qui li havia de dir, no? Bé, doncs això finalment ha passat un cop ja ell no era alcalde de Barcelona. Si la pregunta és en tens ganes, que és lo fonamental, la resposta és no. Jo ganes no en tinc, la voluntat no la tinc, perquè a la vida tot té les seves etapes, jo vaig fer la meva. La meva, com a polític, va ser de 30 anys, són molts, amb tots els papers de l'AUCA, govern, però també molta oposició, sempre guanyant les eleccions, anar-se'n a l'oposició quan guanyes és més dur, i els 5 anys que finalment vaig aconseguir ser president, 5 anys una mica llargs, doncs em va tocar tot. Em van tocar les retallades,
em va tocar quedar malament, em va tocar tota l'eclosió del moviment sobiranista que jo vaig haver de liderar des de la institució. Per tant, tots els primers passos forts es donen en aquell moment. Per això alguns diuen contigo empezó todo, alguns diuen amablement. Em va tocar una majoria absoluta del Partit Popular, una crisi econòmica de cavall, amb moltíssima gent a l'atur i empreses que tancaven, malestar social... Un còctel explosiu. Un còctel explosiu. Per tant, jo ara ja ho dic amb un punt d'ironia, no? Efectivament, jo vaig guanyar 5 eleccions i el president Pujol 6, sí. Ell va ser 23 anys president i jo 5 i una mica més, però els meus 5 anys valen gairebé per 20, perquè la intensitat d'aquells 5 anys va ser tremenda. I ens retrata una mica... Ganes, jo no en tinc probablement perquè vaig sortir amb la motxilla massa carregada. Normal. Ens retrata aquesta etapa que descrius el que és potser el canvi dels temps de la política, però aquesta conversa espero que hagi ajudat a retratar també, i m'ha encantat tenir-la amb tu, el que és l'evolució també del concepte de lideratge. No? Jo t'agraeixo molt que hi hagis pensat. Moltes gràcies, Toni. A vosaltres. I molts èxits. Igualment.